Capítol 10. Els ídols de la malaltia. Introducció. Res extern a tu pot fer-te témer o estimar, perquè no hi ha res extern a tu. Tant el temps com la eternitat es troben a la teua ment i estaran en conflicte fins que percebis el temps exclusivament com un mitjà per recuperar la eternitat. No podràs fer això mentre seguisques creient que la causa de qualsevol cosa que t'està passant es troba en factors externs a tu. Tens que aprendre que el temps tan sols existeix per a que facis ús d'ell i que res en el món pot eximir-te d'aquesta responsabilitat. Pots violar les lleis de Déu en la teva imaginació, però no pots eludir-les. Van ser promulgades per a la teva protecció i són tan inviolables com la teva seguretat. Déu no va crear res a excepció de tu, i res a excepció de tu existeix, ja que formes part d'ell. Què pot existir excepte ell? Res pot tenir lloc a part d'ell, perquè res excepte a ell és real. Les teves creacions, al igual que tu, representen una aportació per a ell, però ni tu ni elles li aporten res que sigui diferent, perquè tot ha existit sempre. Quina altra cosa pot trastornar-te salvo l'efímer? I com pot ser l'efímer real si tu ets l'única creació de Déu i ell et va crear etern? La teua santa ment determina tot el que et passa. La resposta que dones a tot el que perceps depèn de tu, perquè és la teua ment la que determina la teva percepció d'allò. Déu no canvia de semblar en respecte a tu, ja que no dubta de si mateix. I el que coneix es pot conèixer perquè no s'ho reserva tan sols per a si. Et va crear per a si mateix, però et va donar el poder de crear per a tu mateix, a fi de que fossis com ell. Per això és pel que la teua ment és santa. Què podria haver que fos més gran que l'amor de Déu? Què podria haver llavors que fos més gran que la teua voluntat? Res extern a tu et pot afectar, perquè a l'estar en Déu ho abarques tot. Creu això i te n'adonaràs fins a quin punt tot depèn de tu. Quan la teua pau interior es vegi amenaçada per algo, pregunta't: ha canviat Déu de pensar en respecte a mi? Accepta llavors la seva decisió, que és certament immutable, i nega't a canviar de pensar en respecte a tu mateix. Déu mai decidirà contra tu, ja que si ho fos, estaria decidint en contra de si mateix. Primer, en Déu estàs a la teua llar. No coneixes les teues creacions simplement perquè mentre la teua ment siguis que estan dividida, decidiràs contra elles i és impossible atacar el que has creat, però recorda que a Déu li resulta igualment impossible. La llei de la creació consisteix en que estimes les teues creacions com a tu mateix perquè formen part de tu. Tot el que fou creat es troba, per tant, perfectament a salvo perquè les lleis de Déu ho protegeixen el seu amor. Qualsevol part de la teua ment que desconegui això s'ha desterrat a si mateixa del coneixement al no haver satisfet les seues condicions. Qui, sinó tu, pot haver fet això? Reconeix-ho en gust, ja que en este reconeixement radica el teu enteniment de que el teu desterro és algo aliè a Déu i per tant no és veritat. En Déu estàs a la teva llar, somiant en l'exili, però sent perfectament capaç de despertar la realitat. Desitges realment fer-ho? Reconeixes per experiència pròpia que el que veus en somnis ho consideres real mentre dorms? Més en l'instant en què et despertes, te n'adones de que tot el que pareixia passar en el somni en realitat no ha passat. Això no et sembla estrany. Si bé totes les lleis d'allò a lo que despertes van ser violades mentre dormies. No serà que simplement vas passar d'un somni a un altre sense haver-te despertat realment? Et molestaries en reconciliar el que va passar en dos somnis conflictius o simplement ho descartaries si descobrissis que la realitat no coincideix en cap d'ells? No recordes estar despert. Quan escoltes a l'Esperit Sant, tal vegada et sents millor, perquè llavors et sembla que és possible estimar,
però encara no recordes que una vegada va ser així. Més quan ho recordes, sabràs que pot tornar a ser així de nou. El que és possible no s'ha aconseguit encara. Tanmateix, el que una vegada va ser, encara és, si és que és etern. Quan recordes sabràs que el que recordes és etern i, per tant, que es troba aquí ara. Recordaràs tot en l'instant en el que ho desitges de tot cor, ja que si desitjar de tot cor és crear, la teva voluntat haurà disposat el fi de la separació i simultàniament li hauràs tornat la teua ment al teu creador i a les teues creacions. Al conèixer-los ja no tindràs desitjos de dormir, sinó de despertar i d'alegrar-te. Somiar serà impossible perquè tan sols desitjaràs la veritat. I al ser esta, per fi, la teua voluntat, disposaràs d'ella. Segon, la decisió d'oblidar. A menys que primer conegues algo, no pots dissociar-te d'allò. El coneixement, llavors, ha de precedir a la dissociació, de manera que aquesta no és una altra cosa que la decisió d'oblidar. El que s'ha oblidat sembla llavors temible, però únicament perquè la dissociació és un atac contra la veritat. Sents por perquè l'has oblidat i has reemplaçat el teu coneixement per una consciència de somnis, ja que tens por de la dissociació i no d'allò de lo que t'has dissociat. Quan acceptes això, de lo que t'has dissociat, deixa de ser temible. Tanmateix, renunciar a la teva dissociació de la realitat porta en si algo més que una mera ausència de por. En esta decisió radica la felicitat, la pau i la glòria de la creació. Ofereix-li a l'Esperit Sant únicament la teua voluntat d'estar disposat a recordar, ja que ell ha conservat per a tu el coneixement de Déu i de tu mateix, i tan sols espera a que ho acceptes. Abandona en gust tot allò que pugui demorar l'arribada d'este record, ja que Déu es troba en la teua memòria. La seva veu et dirà que ets part d'ell quan estigues disposat a recordar-li i a conèixer la teua realitat de nou. No permetis que res en este món demore el que recordes a Déu, ja que en este recordar radica el coneixement de tu mateix. Recordar és simplement restituir en la teua ment el que ja es troba allí. No ets l'autor d'allò que recordes, sinó que senzillament tornes a acceptar el que ja es troba allí, però havia sigut rebutjat. La capacitat d'acceptar la veritat en este món és l'equivalent perceptual de lo que en el reine és crear. Déu complirà en la seva admesa si tu compleixes en el teu. I a canvi del teu, la seva recompensa serà l'intercanvi de la percepció pel coneixement. Res està més allà de lo que la seva voluntat disposa per a tu, però expressa el teu desig de recordar-lo. I, oh, meravella, ell te donarà tot, tan sols en què li demanes. Quan ataques, t'estàs negant a tu mateix i t'estàs ensenyant específicament que no ets el que ets. La teua negació de la realitat t'impedeix acceptar el regal de Déu, ja que has acceptat una altra cosa en el seu lloc. Si entenguessis que això sempre constitueix un atac contra la veritat i que Déu és la veritat, comprendries per què això sempre dona por. Si, a més, reconegueres que formes part de Déu, entendries per quina raó sempre t'ataques a tu mateix primer. Tot atac és un atac contra un mateix. No pot ser una altra cosa, al procedir de la teua pròpia decisió de no ser qui ets. És un atac contra la teua identitat. Atacar és, per tant, la manera en què perds consciència de la teua identitat, ja que quan ataques és senyal inequívoca de que t'has oblidat qui ets. I si la teua realitat és la de Déu, quan ataques no te n'estàs recordant d'ell. Això no es deu a que ell hagi marxat, sinó a que tu estàs triant deliberadament no recordar-lo. Si t'adonesses dels estragos que això li ocasiona a la teua pau mental, no podries prendre una decisió tan descabellada. La prens únicament perquè encara creus que pot proporcionar-te algo que desitges. D'això es dedueix, per consiguient, que el que vols no és pau mental sinó una altra cosa, però no t'has detingut a considerar el que aquesta una altra cosa ha de ser. Tot i així, el resultat lògic de la teva decisió és perfectament evident, tan sols en què l'observes. Al decidir contra la teva realitat,
has decidit mantenir-te alerta contra Déu i el seu regne. I és este estat d'alerta el que fa que tinguis por de recordar-lo. Tercer, el Déu de la malaltia. No has atacat a Déu i certament l'estimes. Pots acàs canviar la teua realitat? Ningú pot disposar la seva pròpia destrucció. Quan penses que t'estàs atacant a tu mateix, és senyal evident de que odies el que creus ser. I això, i tan sols això, és l'únic que pots atacar. El que creus ser pot ser molt odiós. I el que aquesta estranya imatge et porta a fer pot ser molt destructiu. Més la destrucció no és més real que la imatge. Si bé els que inventen ídols certament els veneren. Els ídols no són res, però els seus adoradors són els fills malalts de Déu. Déu desitja veure'ls lliures de les seues malalties i de tornada a la seva ment. No limitarà de cap manera el poder que tens d'ajudar-los, ja que ell te'l va donar. No tingues por d'este poder, ja que és la teva salvació. Quin consolador pot haver per als fills malalts de Déu, a part del seu poder a través de tu? Recorda que no importa en quina part de la filiació se l'accepte, ell sempre és acceptat per tots, i quan la teua ment el rep, el seu record desperta en tota la filiació. Sana els teus germans, acceptant simplement a Déu per ells. Les vostres ments no estan separades, i Déu té tan sols un canal per sanar, perquè tan sols té un fill. L'únic nexe de comunicació que li queda a Déu en els seus fills els uneix a tots ells entre si, i a tots ells en ell. Ser conscient d'això és sanar-los, ja que és la consciència de que cap d'ells està separat, i per tant, cap està malalt. Creure que un fill de Déu pot estar malalt és creure que part de Déu pot patir. L'amor no pot patir. Per què no pot atacar? Recordar l'amor, per tant, porta en si invulnerabilitat. No et posis de part de la malaltia en presència d'un fill de Déu, encara que ell cregui en ella, ja que la teva acceptació de que Déu resideix en ell dona testimoni de l'amor de Déu que ell ha oblidat. El teu reconeixement de que ell forma part de Déu li recorda la veritat al voltant de si mateix, que ell està negant. Reforçaries encara més la seva negació de Déu, perdent-te així de vista a tu mateix? O li recordaries la seva plenitud i te'n recordaries del teu creador en ell? Creure que un fill de Déu està malalt és adorar el mateix ídol que ell adora. Déu va crear l'amor, no la idolatria. Totes les formes d'idolatria són caricatures de la creació i les ensenyen ments malaltisses que estan massa dividides com per a poder saber que la creació comparteix el poder i mai l'usurpa. La malaltia és idolatria, perquè és la creença de que se't pot desposseir del teu poder. Això, no obstant, és impossible, perquè formes part de Déu, que és tot poder. Un Déu malalt no pot per menys que ser un ídol, fet a imatge i semblança de lo que el seu facedor creu ser. I això és exactament el que l'ego percep en un fill de Déu. Un Déu malalt, autocreat, autosuficient, summament pervers i extremadament vulnerable. És este l'ídol que vols adorar? És esta la imatge per a salvar la qual te mantens alerta? Tens realment por de perdre això? Examina en calma la conclusió lògica del sistema de pensament de l'ego i determina si el que t'ofereix és realment el que desitges, ja que això és el que t'ofereix. Per obtindre-ho, estàs disposat a atacar la divinitat dels teus germans i així perdre de vista la teua. I estàs disposat a mantenir-la amagada per protegir un ídol que creus que et salvarà dels perills que ell representa, però que no existeixen.
al regne no hi ha idòlatres, sinó un gran apreci per tot el que Déu va crear, degut al serè coneixement de que cada ser forma part d'ell. El fill de Déu no sap d'ídols, però sí sap qui és el seu pare. En este món, la salut és l'equivalent de lo que en el cel és la valua. No és el meu mèrit el que t'aporto, sinó el meu amor, ja que tu no et consideres valuós. Quan no et consideres valuós, emmalalteixes. Però la valua que t'adjudico pot curar-te perquè la valua del fill de Déu és una i la mateixa. Quan vaig dir, la meva pau us dono, això és exactament el que vaig voler dir. La pau t'arriba de part de Déu, per mediació meua. És per a tu, encara que no la demanes. Quan un germà està malalt, és perquè no està demanant pau i, per tant, no sap que ja disposa d'ella. Acceptar la pau és negar l'il·lusori i la malaltia és una il·lusió. Tot fill de Déu, no obstant, té el poder de negar l'il·lusori en qualsevol part del regne, simplement negant-lo completament en si mateix. Jo puc curar-te perquè et conec. Conec la teua valua per tu, i esta valua és el que et fa íntegre. Una ment íntegra no és idòlatra ni sap de les lleis conflictives. Et curaré simplement perquè sols tinc un missatge, i este missatge és veritat. La teua fe en ell et farà íntegre quan tingues fe en mi. No recórrec a enganys per difondre el missatge de Déu. I aprendràs això a mesura que aprengues, que sempre reps en la mateixa mesura en què acceptes. Podries acceptar pau ara mateix per tot el món i així alliberar-los completament de les seues il·lusions, ja que has escoltat la seua veu. Però no anteposes altres déus a ell o no podràs escoltar. Déu no té cels dels déus que vas inventar, però tu sí. Vols conservar-los i servir-los perquè creus que ells et van fer a tu. Creus que són el teu pare perquè estàs projectant sobre ells el pavorós fet de que els vas inventar per reemplaçar a Déu. I quan sembla que t'estan parlant, recorda que res pot reemplaçar a Déu i que tots els substituts en els que l'has intentat suplantar no són res. Dit planament. Llavors, pot ser que cregues que tens por del res, però en realitat tens por de lo que no és res. I al donar-te compte d'això, sanes. Escoltaràs al Déu al qui li prestes atenció. Vas inventar el Déu de la malaltia i al inventar-lo et vas capacitar per escoltar-lo. No obstant, no el vas crear, ja que ell no és la voluntat del Pare. Per lo tant, no és etern, i quedarà desfet en l'instant en què indiques que estàs disposat a acceptar tan sols l'etern. Si Déu no té més que un sol fill, no pot haver més que un sol Déu. Comparteixes la realitat en ell perquè la realitat no està dividida. Anteposar altres déus a ell és anteposar altres imatges a tu mateix. No te n'adones de quan cas fas als teus déus i de quan alerta et mantens en defensa d'ells. No obstant, existeixen únicament perquè tu els honres. Honra tan sols el que és digne de ser honrat i tindràs pau. La pau és el legat del teu verdader pare. No pots engendrar al teu pare, i és fals. I el fals pare que vas inventar no et va procrear a tu. Les il·lusions no són dignes de ser honrades, perquè al honrar-les no estàs honrant res. No obstant, tampoc els has de tenir por, ja que el que no és res no pot ser temible. Has triat tenir por de l'amor, per raó de la seva perfecta mansetat. I degut a aquesta por, has estat disposat a renunciar a la perfecta capacitat que tens de ser útil i a la perfecta ajuda de la que disposes. Únicament en l'altar de Déu pots trobar pau. I este altar està en tu perquè Déu el va posar aquí. La seva veu encara te crida per retornar. I l'escoltaràs quan deixes d'anteposar altres déus a ell.
Pots renunciar al Déu de la malaltia pels teus germans. De fet, això és el que tindràs que fer si renuncies a ell tu mateix. Ja que si veus el Déu de la malaltia en algun lloc, l'has acceptat. I si l'has acceptat, et postraràs davant d'ell i l'adoraràs perquè fou concebut per reemplaçar a Déu. Ell és la creença de que pots triar quin Déu és real. Si bé està clar que això no té res que veure en la realitat, està igualment clar que té molt que veure en la realitat tal com tu la perceps. Quart, el final de la malaltia. Tota màgia és un intent de reconciliar lo irreconciliable. Tota religió és el reconeixement de que lo irreconciliable no pot ser reconciliat. La malaltia i la perfecció són irreconciliables. Si Déu te va crear perfecte, ets perfecte. Si creus que pots estar malalt, has anteposat altres déus a ell. Déu no està en guerra amb el Déu de la malaltia que vas inventar, però tu sí. Este Déu és el símbol de la teva decisió d'oposar-te a Déu. I tens por d'ell perquè no se'l pot reconciliar en la voluntat de Déu. Si l'ataques, faràs que sigui real per a tu. Però si et negues a adorar-lo, sigui quina sigui la forma en què es presenti davant de tu o al lloc on tu cregues veure'l, desapareixerà en el res d'on va vindre. La realitat tan sols pot albirar en una ment despejada. La realitat està sempre aquí, davant de tu, preparada per ser acceptada. Però per acceptar-la tens primer que estar disposat a tenir-la. Conèixer la realitat requereix que un estigui disposat a juzgar la irrealitat com lo que és. Passar per alt lo que no és res és simplement jutjar-ho acertadament i mitjançant la teua capacitat per avaluar-lo correctament permetre que desaparegui. El coneixement no pot albirar en una ment plena d'il·lusions perquè la veritat i les il·lusions són irreconciliables. La veritat és íntegra i no pot ser coneguda tan sols per una part de la ment. No es pot percebre la filiació com parcialment malalta, perquè percebre-la d'esta manera és no percebre-la en absolut. Si la filiació és una des de qualsevol punt de vista. La unitat no pot ser dividida. Si perceps altres déus, significa que la teva ment està dividida i no podràs limitar esta divisió perquè això és senyal de que has separat part de la teua ment de la voluntat de Déu. Això vol dir que la teua ment està fora de control. Estar fora de control significa que s'ha perdut la raó i en este cas la ment se torna irracional. Al definir erròniament a la ment, la perceps com algo que funciona erròniament. Les lleis de Déu mantindran la teua ment en pau perquè la pau és la seva voluntat i les seues lleis es van promulgar per sustentar-la. Les seues lleis són les lleis de la llibertat, més les teues són les del cautiveri. Ja que la llibertat i el cautiveri són irreconciliables, les seues respectives lleis no es poden entendre simultàniament. Les lleis de Déu operen exclusivament per al teu bé i no hi ha més lleis que les seues. El de més no està regit per cap llei i és, per tant, caòtic. Déu mateix, no obstant, ha protegit tot el que va crear mitjançant les seues lleis. No existeix res que no estigui regit per elles. Les lleis del caos és una expressió que no té sentit. La creació acata les lleis de Déu perfectament i el caòtic careix de significat perquè ell no forma part d'allò. Li has donat la teua pau als déus que vas inventar, però ells no la poden acceptar, ja que no estan ahí, i no pots donar-los-ho. No ets lliure de renunciar a la llibertat, tan sols de negar-la. No pots fer el que Déu no va disposar, perquè el que ell no va disposar no pot tenir lloc. Els teus déus no són els causants del caos. Tu els adjudiques el caos i després l'acceptes d'ells. Res d'això ha tingut lloc mai.
Res excepte les lleis de Déu ha existit mai, i res excepte la seva voluntat existirà mai. Va ser creat mitjançant les seues lleis i per la seva voluntat, i la manera en què va ser creat te va establir com a creador. El que has inventat és tan indigne de tu que ho repudiaries tan sols com que estessis disposat a veure-ho tal com és. En este cas, no veries res en absolut, i la teva visió automàticament se dirigiria més enllà d'allò, cap a lo que es troba en tu i al teu voltant. La realitat no pot salvar les obstruccions que poses davant d'ella. Més, t'embolcallarà completament quan desistisques d'elles. Una vegada que has experimentat la protecció de Déu, inventar ídols se torna inconcebible. En la ment de Déu no hi ha imatges estranyes, i el que no està en la seva ment no pot estar en la teua, perquè tu tens una sola ment, i esta ment li pertany a ell. És teua precisament perquè li pertany a ell, ja que per a ell ser propietari d'algo equival a compartir-ho. I si això és així, per a ell, també ho és per a tu. Les seues definicions són les seues lleis, ja que mitjançant elles va establir l'univers tal com este és. Els falsos déus que tractes d'interposar entre la teua realitat i tu no afecten a la veritat en absolut. Teua és la pau, perquè Déu te va crear, i ell no va crear res més. Un milagre és l'acte d'un fill de Déu que ha abandonat a tots els falsos déus i exhorta els seus germans a que facin el mateix. És un acte de fe, perquè és el reconeixement de que el seu germà pot fer-ho també. És la crida a l'Esperit Sant, en la seva ment, que es reforça mitjançant la unió. Ja que l'obrador de milagres ha escoltat la veu de Déu, la reforça en els seus germans malalts, al debilitar la seva creença en la malaltia, la qual ell no comparteix. El poder d'una ment pot irradiar hasta una altra, perquè totes les làmpades de Déu van ser enceses per la mateixa espurna, la qual està en totes parts i és eterna. En molts, l'únic que queda és l'espurna, ja que els grans rajos estan velats. Tot i així, Déu ha mantingut viva l'espurna, de manera que els rajos mai poden oblidar-se completament. Tan sols en què vegis la petita espurna podràs reconèixer la llum major, ja que els rajos estan aquí, encara sense ser vistos. Al percebre la guspira sanes, més al conèixer la llum, crees. En el procés de retornar, no obstant, la petita espurna ha de reconèixer primer, ja que la separació fou el descens de la grandesa a la petitesa. L'espurna, no obstant, segueix sent tan pura com la llum major, perquè és el que queda de la crida de la creació. Deposita tota la teua fe en ella i Déu mateix et contestarà. 5. La negació de Déu. Els rites del déu de la malaltia són estranys i molt estrictes. En ells, l'alegria està prohibida, ja que la depressió és la senyal de la teua lleialtat a ell. La depressió significa que has abjurat de Déu. Són molts els que tenen por de la blasfèmia, més no entenen el que és. No se n'adonen de que negar Déu és negar la seva pròpia identitat, i en aquest sentit el cost del pecat és la mort. Això és així en un sentit molt literal. Negar la vida fa que es percebi el seu opost, de la mateixa manera en què tota forma de negació reemplaça el que existeix en el que no existeix. Ningú pot realment fer això, tot i que no cap el mínim dubte de que ets capaç de pensar que pots i creure que ho has fet. Més, no t'oblides de que negar Déu donarà lloc inevitablement a la projecció, i creuràs que són altres i no tu els que t'han fet això a tu. És impossible que no rebis el missatge que envies, ja que este és el missatge que vols. Tal vegada creus que jutges els teus germans pels missatges que ells t'envien a tu, però pel que els jutges és pels missatges que tu els envies a ells. No els atribueixes la teua pròpia negació de la teua alegria, o no podràs veure en ells l'espurna que et faria feliç. Negar l'espurna condueix a la depressió, ja que sempre que veus
als teus germans desprovistos d'ella, estàs negant a Déu. Mantenir-se fidel a la negació de Déu és la doctrina de l'ego. El Déu de la malaltia, òbviament, exigeix la negació de la salut, ja que la salut està en clara oposició a la seva pròpia supervivència. Més considera el que això significa per a tu. A menys que estigues malalt, no pots conservar els déus que vas inventar. Ja que tan sols estant malalt, podries desitjar-los. La blasfèmia, per tant, és destructiva per al jo, però no pot destruir a Déu. Blasfemar significa que estàs disposat a no conèixer-te a tu mateix a fi d'estar malalt. Esta és l'ofrena que el teu Déu exigeix, ja que al ser este producte de la teua demència, no és més que una idea dement. I es manifesta de moltes maneres, però si bé pot semblar ser moltes coses diferents, no és sinó una mateixa idea, la negació de Déu. Sembla com si la malaltia i la mort haguessin entrat en la ment del fill en contra de la voluntat del pare. L'atac a Déu li va fer pensar al seu fill que era orfe i com a resultat de la seva depressió va inventar el Déu de la depressió. Esta va ser la seva alternativa a la felicitat, perquè no estava disposat a acceptar que si bé era un creador, ell mateix havia sigut creat. El fill, tanmateix, es troba desemparat sense el seu pare, qui constitueix la seva única ajuda. Vaig dir anteriorment que pel teu compte no pots fer res. Però tu no existixes pel teu compte, ja que si existiguessis pel teu compte, el que has fet seria veritat i mai et podries escapar. Precisament perquè no et vas crear tu mateix, és pel que no tens que preocupar-te per res. Els teus déus no són res, perquè el teu pare no els va crear. No pots crear creadors que no siguin com tu creador, de la mateixa manera que ell no hauria pogut crear un fill que no fora com ell. Si la creació és compartir, no pot crear el que no és igual a ella mateixa. Tan sols pot compartir el que ella és. La depressió és aïllament, per tant, no pot haver sigut creada. Fill de Déu, no has pecat, però sí has estat molt equivocat. No obstant això, pot corregir-se i Déu t'ajudarà, ja que sap que no pots pecar contra ell. El vas negar perquè l'estimaves. No sabies que de reconèixer el teu amor per ell no hauries pogut negar-lo. Negar-lo significa, per tant, que l'estimes i que saps que ell t'estima a tu. Recorda que tens que haver conegut prèviament el que negues, i si acceptes la negació, també pots acceptar el seu desfaciment. El teu pare no t'ha negat, no pren represàlies, ell, però sí et demana que tornes. Quan penses que ell no ha contestat la teua crida, és perquè tu no has contestat la seua. Et crida des de cada part de la filiació, degut a l'amor que li professa al seu fill. Si escoltes el seu missatge, ell t'haurà contestat i et faràs conscient d'ell si escoltes degudament. L'amor de Déu està en tot el que ell va crear, ja que el seu fill està en totes parts. Contempla els teus germans en pau, i Déu no es demorarà ni un instant en arribar al teu cor, com mostra d'agraïment per l'ofrena que li fas. No recorrigues al Déu de la malaltia per curar, sinó sol al Déu de l'amor, ja que curar significa que l'has reconegut. Quan el reconeguis, sabràs que ell mai ha deixat de reconèixer-te i que en el seu reconeixement de tu radica la teua existència. No estàs malalt, ni tampoc pots morir, però et pots confondre a tu mateix en coses que moren. Recorda, no obstant, que fer això és una blasfèmia, ja que significa que estàs contemplant sense amor a Déu i a la seva creació, de la qual ell no pot ser separat. Tan sols l'Etern pot ser estimat, ja que l'amor no mor. El que és de Déu és seu per sempre i tu ets de Déu. Com ell anava a permetre's a si mateix patir? I com havia d'oferir-li al seu fill algo que no fos acceptable per a ell? Si t'acceptessis tal com Déu et va crear, seria impossible que poguessis patir. Tanmateix, per acceptar-te tal com Déu et va crear,
tens que reconèixer-lo a ell com el teu creador. Això no es deu a que de negar-te a això se t'hagués a castigar. Se deu simplement a que reconèixer el teu pare és reconèixer-te a tu mateix tal com ets. El teu pare et va crear completament lliure de pecat, completament lliure de dolor i completament a salvo de tot patiment. Si negues al teu pare, estaràs convidant al pecat, al dolor i al sofriment a la teua ment, degut al poder que ell li va donar. La teua ment és capaç de crear mons, però també pot negar el que cregue perquè és lliure. No te n'adones de quan t'has negat a tu mateix, ni de quan Déu, en el seu amor, desitja que no sigui així. No obstant, Déu no interfereix en les teues decisions, perquè no podria conèixer el seu fill si éste no fos lliure. Interferir en les teues decisions seria atacar-se a si mateix, i Déu no està boig. Quan el negues a ell, ets tu el que està boig. Desitjaries que ell compartigués la teua demència? Déu mai deixarà d'estimar el seu fill, i el seu fill mai deixarà d'estimar el seu pare. Esta va ser la condició baix la que la creació del seu fill va tenir lloc, la que va quedar establida per a sempre en la seva ment. Reconèixer això és cordura. Negar-ho, demència. Déu se va donar a si mateix a tu en la teua creació, i els seus dons són eterns. Te negaries llavors a entregar-te a ell? Com resultat de les ofrenes que li fas, se li restituirà el regne al seu fill. El seu fill se va excloure a si mateix del seu don al negar-se a acceptar el que havia sigut creat per a ell i el que ell havia creat en el nom del seu pare. El cel espera el seu retorn, ja que fou creat per a ser la morada del fill de Déu. No et sents a gust en cap altre lloc ni en cap altre estat. No et negues la felicitat que fou creada per a tu, a canvi de la infelicitat que tu mateix t'has cultivat. Déu t'ha proporcionat els mitjans per a que pugues desfer-ho, això que has fet. Escolta i aprendràs a recordar el que ets. Si Déu sap que els seus fills són completament impecables, és una blasfèmia percebre'ls com a culpables. Si Déu sap que els seus fills no poden patir cap mena de dolor, és una blasfèmia percebre sofriment en qualsevol lloc. Si Déu sap que els seus fills són completament feliços, és una blasfèmia sentir-se deprimit. Totes aquestes il·lusions i les múltiples formes que la blasfèmia pot adoptar són negatives a acceptar la creació tal com és. Si Déu va crear el seu fill perfecte, així és com has d'aprendre a considerar-lo per a que pugues conèixer la seva realitat. I com a part de la filiació, així és com tens que considerar-te a tu mateix per a que pugues conèixer la teua. No percebis res que Déu no hagi creat o l'estaràs negant a ell. Seua és l'única paternitat que existeix i és teua tan sols perquè ell te la va donar. Les ofrenes que et fas a tu mateix no tenen sentit, però les ofrenes que li fas a les teues creacions són com les seues perquè les fas en el seu nom. Per això és per lo que les teues creacions són tan real com les seues. En tot, la verdadera paternitat té que ser reconeguda, si és que s'ha de conèixer el verdader fill. Creus que les coses malaltisses que has fabricat són les teues verdaderes creacions, perquè creus que les imatges malaltisses que perceps són els fills de Déu. Tan sols acceptant la paternitat de Déu tindràs algo perquè la seva paternitat te ho va donar tot. Per això és pel que negar-lo a ell és negar-te a tu mateix. L'arrogància és la negació de l'amor, perquè l'amor comparteix i l'arrogància no. Nota del traductor. La paraula impecable no té aquí el significat més usual de intachable i reprochable, sinó el més literal de sense pecat. Mentre ambdues coses et semblen desitjables, el concepte d'elecció, que no procedeix de Déu, seguirà estant en tu. Si bé això no és veritat en la eternitat, en el temps ho és, de manera que mentre el temps perdura en la teua ment, te veràs obligat a elegir. El temps en si és algo que tu vas triar. Si vols recordar la eternitat,
has de contemplar tan sols l'etern. Si permets que el temporal te preocupe, estaràs vivint en el temps. Com sempre, la teua elecció estarà determinada pel que valores. El temps i la eternitat no poden ser ambdós reals, perquè es contradiuen entre si. Tan sols en què acceptes lo intemporal com l'únic que és real, començaràs a entendre lo que és la eternitat i fer-la teua.